Bona vesprada des del trinquer municipal, Siscar de Piles. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia. Benvinguts a les semifinals de la Lliga Bankia de Raspall. Les obrim amb l'enfrontament entre els trios de l'Ajuntament de Barxeta contra el de Vilanova de Castelló. Per Barxeta, que vestix de roig, juguen Moltó, Josep i Lorja, ahir veuen a Migeri punter en imatge, contra l'equip de Marraí, Tonet Quart i Néstor, que representen, com diem, a Vilanova de Castelló. Les semifinals són anada i tornada, i les podrem veure les dues en A Punt Mèdia. La tornada serà en Xeraco la setmana que ve, el diumenge, i també l'oferirem a través d'A Punt Mèdia. La gran novetat d'aquestes semifinals és que van a 6 jocs. Normalment, sempre, tots els campionats oficials han anat a 25, a 5 jocs. Per primera vegada s'amplia a un joc més la partida. Alfredo Hernando Freddy, benvingut. Hola, bona vesprada. Com sempre, un plaer compartir amb tu una partida més. Arriba, com dirien els clàssics, el moment de la veritat, encara que, com dient, tenen dues oportunitats. Si tens una partida regular, sempre tens la partida de tornada per intentar refer-te. Sí, és una forma molt justa de jugar-se, entrar en, final, en la final del campionat, i bueno, a dos partides, i és una manera pues, bueno, que sempre un dia pot tindre mal, però si són dos dies ja, pues, bueno, ja es queda fora. Mari Carmen Montes està en l'escala. Mari Carmen, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Arribin els dos equips de la fase regular, una fase regular que ha estat molt igualada. Com han entrat en semifinals? L'equip de Vilanova de Castelló, Marraí, Tonet Quart i Néstor, estava en la segona posició, i en el cas de l'equip de Barxeta, Moltó, Josep i Lorja, en la quarta posició. Ara mateix s'ha fet la reballada per a començar la partida, l'ha guanyat l'equip de Marraí, per tant seran ells els que comencen al traure. Cal dir que les travesses, Freddy, estan donant blaus, per tant consideren que l'equip de Marraí són els favorits. Ahir veiem les fitxes dels jugadors. La partida ja, en tot cas, ja ha començat. Ahí està Alfonso en la posició de rest. Josep en la zona de mitgers. I anem ja en viu, com diem, primer 15 de la partida. La treta ha estat de Marraí, que després de guanyar la reballada, com diem, Maricarmen ha triat anar-se'n al dau. Molt poc que raspa, volia enviar-la al palquet. La tornada de Marraí en dificultats. Ahí està Josep demanant calma per a jugar entre Palma i Manró. Des de darrere li entra la pilotada, que li ha pegat ara Molto. Sí, i de molt prop, No podem aturar. Perillosa, no ens agrada gens, perquè el colp està molt prop. Ahí s'ha quedat en terra. I estava molt, molt prop de Molto. De la mà al cap, perquè li ha pegat de molt prop i a més s'havia descarregat. Sí, s'ha descarregat. Parlant del gol de braç, que és un dels colps on més potència es desenvolupa, Freddy. Ara d'eixir, perquè està sagnant. Sí, l'ha marrotat tota. Ha soltat el braç totalment, perquè el 15 estava seguint llarg. I Molto ahir ha volgut finiquitar el 15 i ha soltat el braç totalment. Està molt Javier Nadal, secretari de la Fundació de Pilota Valenciana, secretari gerent, acompanyant, apretant-li on li ha pegat el colp. Al mig no ha segut en la zona de l'ull, està una miqueta més amunt, sembla. Veurem si pot continuar amb normalitat Josep. Ahir cal gel i curar la ferida. Sí, sí. Un poc de pressió, ja veurem exactament. Sempre parlem que aquesta pilota és molt dura i quan t'impacta, i d'aquesta manera, perquè estava fugint d'ella, arrimant-se a la paret, però no podia clavar-se en ningú lloc més. Ahir no té por. La marrota. Sí, mira, ara mateix estava un metge, que és Josep Dací, que vam de veure que va estar molt de temps com a vicepresident de la federació, hem vist corregent i estava per a ser... Està la repetició des de la presa del palquet. Es descarrega, com veu, com està arrimat, esperant que li pegui el company, però Molto l'erra tota. I mala sort en el primer 15 de la partida. Sí, un 15 llarg. Anem a aprofitar mentre recupera Josep, esperem per a reincorporar-se a esta semifinal, per a veure les fitxes dels jugadors que havien començat a voler al principi. Ahí està Alfonso Molto, el pilotari de Barxeta, campió individual l'any 2015, 2016 i 2018. També campió d'esta lliga el 2017, finalista l'any passat.
sempre estant en els llocs capdavanters, el que és l'actual número 1 de la pilota. Josep, també un jove veterà, perquè té 29 anys, el jugador de Xeraco, campió el 2014 d'esta lliga. I per jugar darrere, començar jugant darrere i s'ha acoplat molt bé. I va fer una final i tot, fins i tot el 2010. Sí, i s'ha acoplat molt bé davant, eh? Molt bé. Va començar jugant de rest i la final era jugant de rest. I Paco Lorja, el més jove de l'equip, jugador d'Alzira. Un trio que en la fase regular ha guanyat 6 partides i n'ha perdut 4 i ha quedat en aquesta quarta posició, l'última que donava accés a les semifinals. Marraí, també campió individual l'any 2014, campió de la Lliga aquest mateix any, si no hi ha bonici per ell, subcampió de la Lliga individual l'any passat, va perdre contra Molto, i el seu equip que ha anat de menys a més. Va perdre les 3 primeres partides de la fase regular i després les 7 següents va guanyar 6 i només en va perdre una. Està tornant quart, també jove jugador, però que ja va ser subcampió de la Lliga el 2015, amb 16 anys, i l'any passat també subcampió el 2018. I Néstor, el punter de Pego, de la Marina Alta, que completa l'equip de Vilanova de Castelló. Veurem, Freddy, de quina manera... Esperem que pugui reincorporar-se Josep a canxa, perquè el colp ha sigut fort. Almenys també, perquè un colp d'això pot deixar-te una mica marejat. Semblava que en aquest cas, així, dins del que cap, sencer, veurem com es recupera. Ahí veuen l'aspecte de la canxa d'este trinquet de piles. I ara veurem les mesures. Un trinquet no és dels més llargs, són 56 metres. Sí, un trinquet mitjà. I 9,1 de paret a paret. No és tampoc dels més amples. És un trinquet mitjà, molt jugador. Molt jugador. Un trinquet molt net, poc mentider. Sí, molt de contrast. La pilota fa molt de blanc, tant en la muralla de la dreta, que és la que més juga, perquè és una blancor bàrbara del piso al sostre, i també la del rest. El rest també, que n'hi ha tot... Jo crec que ahir els jugadors no es poden queixar en el sentit que la pilota es veu molt neta, molt neta. Mari Carmen, imagina que estarà intentant esbrinar. Sí, no sé si m'escolteu bé. Sí, estàs fora de la canxa, no? Està ara mateix al vestidor, està sent atès per un metge i té un tall a la cella, van a veure si poden... Li ha pegat a la cella, sí que estava a prop de l'ull, sí. Exacte. Sí, el metge pareix ser que és Josep d'ací, que és un gran aficionat i un... La cella també és molt aparatosa. Aquesta, la repetició en esta presa sí que està més pròxima. I, clar, es descarrega, no veiem com li pega, però veiem el gest de Molto, perquè sap que això fa molt de mal. Sí, un poquet pronte. Està soltant el braç un poquet pronte perquè vol descarregar-se i el braç ha anat un pel·liu més ràpid del que tocava. El primer 15 de la partida, evidentment, van al màxim des del principi i no troba aquest bo de braç, on com diu Fred, es descarrega per intentar fer el 15. Ahí està Waldo. Sí. Waldo Vila, una vegada és campió de l'individual i per a molts el millor jugador de la història del Raspall, que viu ara a Pines, és d'Oliva, al seu costat, però viu així al poble i no ha volgut perdre's esta semifinal. Sepa la cansa, companys. Bueno, a veure... A veure si està al 100%. Els aplaudiments de l'afició per donar la benvinguda a Josep. Molto, una mica encara de circumstàncies. Sí, i ara estava Molto ara un poquet més tranquil, també, perquè se veia molt preocupat, també, el mateix Molto. Sí, que se li ha pegat a la cella, el pega més per avall a l'ull, pot fer-te molt de mal. Sí, anem molt prou. Ahir el somriure. Sí, ahir s'ha descarregat. I animant-se els tres jugadors. També està Emi Climent. Emi Peris, perdó, interessant-se per la salut del jugador, així que va reprendre's el joc. Estem 15 net, després de xerrada de Molto, per a l'equip de Vilanova de Castelló. Ara és moment també de provar la pilota abans d'arrencar, ahí està Coeter segon, Paco Brines, també aquí fora jugador. Jugador que era mitger i també va jugar de rest, que estaves comentant amb en Josep. I bueno, va jugar, va ser... va ser, jo si no recorde mal, és l'únic mitger que ha sigut campió individual.
Al igual que Grau en l'escala i corda. Igual que Grau en l'escala i corda, exactament. L'únic mitger que ha sigut capaç d'aconseguir el ceptre que només està reservat... Per a Restos, per a Restos, principi, sí. En principi. Però ahir han hagut dos jugadors, tant l'escala i corda com l'espai, que han marcat la diferència. I deixem... És una... Un pot a l'esparadrap, no?, per evitar que sagne. I hem de dir també que la partida, com comentàvem, és anada i tornada. En el cas que s'empatara a jocs, és a dir, que es quedara igual en les dues partides, hi hauria una prova de dos jocs. Això també és una novetat. Sí. Es faria una reballada, seria com una minipartida a dos jocs i qui arribara a aquests dos jocs guanyaria. Més just. És una forma molt més justa. Que no tirar una moneda a l'aire. Sí, sí, molt més justa de poder dilucidar després d'una competició de quatre mesos que se puga, bueno, que un cari creu, pues no tindria massa sentit, no? I està molt bona solució. Va reprendre's el joc. Després d'aquest inici accidental, atreta fortíssima de Marraí cap a la careta, ha pujat, sembla... Sí. No, està... No, ha donat... Sí, ha donat el 15, sí. Ha donat el 15 i estava alçant ahir perquè l'Orja li haurà pegat ell mateix al cos la pilota. 30, per tant, després de la treta de Marraí. Estan donant de 5 a l'escala, com diem, la càtedra sí. Donava favorit als blaus i després el 30, Freddy, donen de 5. Sí. Sí, perquè ara poden pensar que a mi li merma un peliu aquesta pilotada que li ha pegat, però bueno. Josep ha tornat amb l'esquerra, defensant una pilota que no era fàcil, ahir el carxot, un cop característic, com un nen de Tonet, que no li importa que la pilota estiga a un pam o a un metre sí. Per descarregar-se. La raspada de Marraí ha de botar molt bo, per fer-li de braç, no amb comoditat, Néstor, Josep. Pilota cap a la careta, defensant-la molt bo, altra vegada carregant Tonet, aguantant l'Orja i bé, la podeu llevar i la demana Marraí per arrasar amb força, l'aguanta Josep. Altra vegada Josep, ara intentant carregar de palma per a posar en problemes a Marraí, de fet Marraí ha raspat, que està jugant al màxim i s'ha anat a l'escala. Sí, ha anat a canviar la intenció, buscant ja la careta i hi ha molt de perill, hi ha molt de perill perquè només s'ha de ser un perill com en aquest cas, s'ha d'empatar a l'escala. Bueno, estan pilotejant molt d'estos primers 15. No és normal, perquè al principi poden haver més errades, però han començat molt connectats els dos equips. La raspada de Josep per baix. Molt bé, ara... I el 15. I saben, jo crec que no se l'esperaven, perquè... Has de buscar la galeria, sí, però també té el perill de que pugui baixar. És un trinquet que la pilota pot baixar molt, amb molta facilitat. En aquest lloc on la poden tirar no n'hi ha gaire gent, vol dir que cauria. Toca paret, molt bé, toca paret. I pega ahir a l'1 i mig i no pot ni arribar a per ella i quan toca paret, ja, a més, venia molt fort. Aquest és el punt, aquest és el punt. Agarra molta paret Marraí, ve l'Orja avançant-se per a que no es ficara baix de la careta, la raspada de Moltó, a l'aire li entra Tone Quart, Moltó, ara li entra l'Orja en semi-errada, ha apretat moltíssim Tone Quart, ve ahir ficant el braç Josep, ara amb la dreta, la raspada cap a l'altre costat, que ràpida sí. Venia aquesta pilota. Vale 15. Sí, està costant-los els blaus per els 15, però cauen de la mà d'ells, no? Està ben molt de piloteig de principi de partida. Ahí obri molt més de lo que es pensa també molt. Va molt ràpida i una vegada fa un estrany poder rectificar és molt difícil. Preparat el pilotari de Vilanova de Castelló, Julio Marraí. Una treta bàrbara. El jugador aguanta molt com pot. Ahir també, clar, ja van a remolc de Rojos. Aguantant Josep, raspa Tonet Quart. Josep que ell la vol llevar. Tonet ara es descarrega, pilotada fortíssima, però anava recta. Aguantant molt. Ahir de més col, que diem, treballant-se el terra, encara que estigui en pan de terra, a punt de pegar el tamborí. Que bé, de bragueta, ha jugat ahir molt ràpid i se rebondo era fàcil. De Palma, pilota que vota i ahir l'espera Marraí per jugar de bo de braç. Vol tancar-la, no és prou. I entre bé d'esquerra Josep. Ara la deixa passar perquè s'estancava moltíssim. Per darrere no l'ha tocat. El 15 i el joc, 5 per cap. Cau el dau del costat dels blaus. Per tant, bona elecció de Marraí per a començar la partida. Sí, així com la setmana passada, Joan, vas començar Marraí no massa connectat, va perdre el primer xoc i el segon, a punt de perdre el tercer, que se li haguera complicat molt la partida. Se veu que no volia que el passara el mateix i ara sí que he sigut connectat des del primer 15. Cada partida és un món.
Companys, estic ara mateix amb Josep Dací, és el metge que atesa a Josep. Què ens pot contar? Què és el que li ha passat? Bueno, ha sigut una pilotada a uns 6-7 metres de distància. Li ha pegat en el que és el rebord de l'ull, la ceja orbitària, i té una incisió d'uns 12-13 mil·límetres, no? Però no sangra molt, no? És profunda, però no sangra molt. Li ha fet una primera cura d'urgència i ja està, no? En una cura tòpica, no? Haurà d'acudir després al metge per assegurar-se. Exactament, que li facin una grapeta o que es faci algun punteig, a lo millor, el més indicat, no? Molt bé, moltíssimes... Crec que aguantarà la partida, crec que l'aguantarà bé, eh? Moltíssimes gràcies per la informació. A vosaltres. Aquesta és la dada important, no? El fet de si creu que o no pot continuar la partida. El doctor Josep Dasi creu que sí. Per tant, important. Hem vist ahir que n'hi havia un puntet de sang darrere de l'esparadrap, però per sort, sí, que és una zona on normalment és de sagnant, però és molt propensa que sagnes. Sí. Sembla que en aquest cas no és així. Bueno, això li veu bé, ha tornat molta pilota. Sí, i era molt segur, en canxa. Sí, perquè no ha fet ninguna errada d'eixida, no? Vol dir que està perfecte. Encara que això ho portarà ell ahir en el cap. Això, i la gent, les travesses, estan, com ho miren tots, són molt sensibles a tot. Diuen, segur que li merma alguna cosa, no? Ja començaven donant favorits els blaus. A més, han sumat el joc. Encara més raó per a donar de 5, en 30 ni dia donaven. Ha canviat la pilota moltó, ja saben els nostres espectadors que en este campionat hi ha una pilota nova per a cada equip, i després estan les seminoves i que poden treure-la quan vulguin. La treta fortíssima. Treta, que barbaritat, de treta ara. L'ha aguantat amb la rei, però ha donat el 15 ja. Sí, sí. 15, eh? Com s'ha descarregat molt tot. No l'ha donat, per això. Sí, ara sí, ara sí que l'ha donat. No l'havia donat, però ara sí que... Que m'havia semblat també veure a Emi Peris al final, alçant la mà, que és la senyal que donen l'home bo, sí, quan és 15. Efectivament era així, per tant, 15, eh? Després d'una treta de moltó, que... Bon, crec també que diu així, ha que posar-ho tot en la treta, no n'hi ha que guardar-se res, i ja des de la primera, el primer colp al màxim. Sí, jo crec que se la bota perfecta, que bé, que com solta el braç i que bé la col·loca, com la tanca perfectament, que apenes té espai Marraí per a poder posicionar-se. Estem en viu amb l'esquerra, i pega el quart bo de braç, guanyant ahir blaus, pràcticament fins a la paret del rest, arriba a deixar pilota, Marraí la tornada. Josep vol ficar a l'eix de la careta, ben situat per a fer la feina perfectament Néstor, que bé s'ha girat també Marraí, semierrada de Josep, sí, i ahir oportunitat per a raspar-la i buscar galeria o palquet, i agafa carrera. Ai, la pilota que no arriba, sí, per tant el rebot ahir de Molto, la pilota que se va de cap a cap, el rebot li ha pegat pràcticament al braç, arribava tard ahir Lorja, tot i això s'ha atrevit a pegar-li aquesta pilota. Josep, que la juga amb potència cap al terra per a fer-la rebotar amb força. Donet quart, insistint Josep al mateix joc, cap a la muralla. La raspa de Marraí, la lleva. S'estima més deixar-se-la per al rebot. Sí, rebot això molt bé, molt bo. Se situa perfectament, ahí arriba tard. Però molt bé, també Marraí ha soltat molt la pilota, anava amb molta velocitat. I Lorja, quan s'ha donat compte, volia tirar-li ja la pilota, l'havia guanyat. Estem a 500. L'anterior quasi arriba tard, l'Orja, i en aquesta ja sí que li passava la pilota quan s'ha llançat al terra. Recorden que a través de l'etiqueta del coixinet pilota a punt, en Twitter ens poden deixar els seus comentaris durant la partida. També preguntar-li el que vulguin al nostre expert, Freddy. El que vulguin relacionat amb la pilota, Freddy. La pilota que vota el 3. Està despejant molt bé la pilota, llevant-la als punters, se m'ha reït, però ha tocat el sostre. Ha quedat parada finalment a l'1 i mig. Des d'on ha raspat Molto, ara busca altura per llevar-la. Uf, mare meva, com l'ha descarregat, m'ha reït, quina potència de volea. Uf, pilotada de Tonet Quart. Vaja, dos míssils que han enviat tant m'ha reït com Tonet Quart. Tonet, sí, sí, que estan molt bé, estan, eh? De principi de partida, els dos estan soltant missils. La primera, Molto, l'aguanta molt bé, però és que la segona, quan solta, i ahir va cap i tot. I damunt la toca paret, a molta velocitat. Ahir quan descarrega perfectament Tonet, que se deixa caure a terra. Dos cors guanyadors, i ara que ràpid ha estat Tonet, perquè la pilota de Molto li venia al cos. Ha hagut de
posar-se contra la muralla, no tenia més espai, i treure-se-la de l'amunt. Però ho ha fet perquè no siga 15 de pacte de Moltó, que ha aconseguit aquesta primera treta, que ha apretat moltíssim també en aquesta segona. Pilota quasi a la línia del 3. L'espada, que bé l'aguanta Marraí, que està mostrant-se molt segur. Sí. Entra l'Orja, la pica, tocant les dues parets. Quina pilota més complicada. Sí, difícil, molt difícil. Ha aconseguit tornar. I Josep ara que ha jugat a l'engany. Sí, sí, ha jugat. Pareixia que anava a buscar la paret i a Néstor l'ha pillat a contrapeu. Bueno, tenen que buscar-ho tot, tenen que intentar, però el que tu dius, jugar a l'engany, fer el que sigui, jugar amb molta intenció. Vegem com feia. L'ha pillat, perquè fa el cos i tot, està encarat, cara, jugar-la contra la muralla i xira a última hora. I això ha fet que Néstor se l'hagi vista baix del peu. Sí, i a més a l'esquerra. No ha pogut. A més, el que diu, jugar molt al centre, ha tingut que jugar a l'esquerra i damunt deixant de ser, no donar temps a canviar de posició. La treta llarguíssima, la jugada d'esquerra, per dalt volia ja fer prou Marraí aguantant-la, s'ha estimat més que no li ara o el rebot o el tambor, i finalment el 15. Sí, l'han donat. Val, i 30 segon, 15 de pacte. Sí, ha tret una moltíssima, s'ha tret molt, moltíssim, el que passa és que Marraí, l'equip blau està defensant-se molt bé. Tenint en compte que, de moment, la contundència de Tonet Quart no estem veient-la a l'altre costat, no?, pel que fa a la zona de mitjans i punters, i està ahí. Ja veu com està traient molt tot. Sí, molt, molt, moltíssim. Josep també apretant-la bé des de la zona de mitges i ara la jugada perfecta. Molt bé, Josep, també, perquè ara, sobre no tocar la paret, estava molt encarat, l'ha obert un peliu i també el pillen el peu canviat. La juguen de molt prop, eh? Una pilota que l'ha jugat Josep cara a Toner de molt prop i ahir ha pogut ja dominar el 15 totalment. 5 per 5, 15 de llibre en un trio. Gran treta. Mig 15 que avança Josep i l'altre l'acaba Orja. Sí, sí, la carga perfectament buscant la careta. Està posant una mica de gel. Sí, no sé l'inflam. Company Jota. Està posant-li gel per a la inflamació de l'ull. Sí. Sí, clar, se notarà palpitacions, de colp que s'han portat de primeres, però de vegada en joc t'oblides. Se li evita la inflamació. Estàvem i Peris preguntant-li si... Com se troba i tal. Però no, se'l veu molt animat. Molt animat. Hem de dir que demà, a les 6:30, en la Llosa de Ranes es juga la partida d'anada de la segona semifinal d'esta Lliga Bankia Raspall. Jugarà l'Ajuntament de Genovés amb Sergio Sebi Ricardet, que va acabar primer en la classificació, contra l'Ajuntament d'Oliva, Montaner, Brisca i Gavi, que van acabar tercers. Serà demà la Llosa de Ranes, 6:30, la tornada en el trinquet de Berroart, el dia 30, que ve el rebot ahir de Moltó, descarregant-se Marraí. Una potència està desenvolupant el jugador de Vilanova de Castelló, a punt d'anar-se a l'escala, però no ho ha fet aquesta pilota. El rebot, ahí està Moltó, que ve s'obri, una pilotada més bonica, i això ha baixat. Però el rebot era fantàstic, m'havia dibuixat tot el moviment del braç, acompanyant-la, li sobrava trinqueta d'altra vegada, la pilotada que s'ha d'anar molt prop d'on estava Josep. Sí, va tindre que no mirar la pilota, no té per què mirar-la i s'agaixa cada vegada que la juga. I vol mirar la pilota, que és... Ara, mirar-la, ell no la perd de vista mai, però corres el perill que si l'amarrota te vol pegar. I no t'estàs de reaccionar, simplement de l'instint. Sí. Com dius tu, moltes vegades d'ahir és emponar-te, no? Sí. I quedar-te arrimat a la paret. Mirar cap avant. La pilota va quedar parada al 4, quasi i mig. Sí, Mari Carme no diu el contrari. És que m'heu pillat així el rest ara, però sí, 4 i mig. Borja volia llevar-la, però la pilota era molt fluixa, carregant Tonet. El 15. Tonet està demanant pilota, entrant en xoc. I té una pilotada molt ràpida, eh? Ahí está la repetición. El 15 para Vilanova de Castelló. Están donando esblaus con... Desde el principio de la partida
Anaven com a favorits en les travesses. Ja ho hem dit, que l'equip de Vilanova de Castelló, que va començar tan malament este campionat amb 3 derrotes consecutives, després ha de canviar tot. Ho explicava l'altre dia Marraí, també al principi del campionat, quan el vam entrevistar, que en el moment que es tranquil·litzaven tot podia canviar, i així és segur. Marraí. Ui, que bé. Braç, ahir, la pilotada. Molt bé. Obri bé així la pilota a l'Orja, ha hagut de botar en suspensió. Per a tornar-la a Marraí, el 15 per a fer. Buscava dalt, li ha faltat res, un pam a Moltó. I ahir estava Marraí per a jugar ese rebot. El 15, bot i volea d'esquerra, estava una miqueta lluny d'ella. Josep per llançar el tàrrec. Ui, que bé, ara, que quina facilitat. Mà. Quina maneta més intel·ligent ha ficat ahir. Aguantat ara, dreta-esquerra, ara en la dreta. Toni, que entra de carxot i canvia la velocitat. La pilota que fica muralla, torna cap a la careta. Moltó, a última hora reacciona, ara l'ha llevat a Néstor, no poden acabar el 15, ha obert ahir, molt aquesta pilota, Tonet llança al terra, a l'esquerra, altra vegada Tonet quart, quin intercanvi de cop, la pilota a l'esquerra, se'n va a l'escala. Gràcies, mare, però que bonic, que el 15 més bonic. Que 15 més bonic, la veritat, quin pilotés, quina rapidesa. És un 15 totalment elèctric, ahir veiem a molta velocitat. Els jugadors tenen apenes temps de tornar a posar-se a la pilota, no? No havia capacitat de reacció. La dificultat que, si buscarem un símil, seria com quan juguen a dobles en el tenis, que estan prop de la xarxa i estan intercanviant cols ràpidament de volea, però així amb les mans, no? Augmentant encara molt més la dificultat. Ells fent-ho fàcil perquè hi ha molta qualitat sobre la canxa. Pilota parada, el 5, la raspada per baix, altra vegada, com s'ha avançat ahir. Bonet, ve des de darrere, Moltó. Semblava que s'havia donat a l'escala, però no, ha de recular. Pilota a l'aire, Joan Marraí. Oportunitats han tingut en este 15, dos equips per acabar-lo. De moment ningú pot, en l'esquerra, Moltó, ahir va, Tonet, altra vegada la càrrega, llança al terra. Que bé, l'Orja, ara girant-la cap a la careta per llevar-la a Néstor. Borja, ara que volia jugar a la muralla, s'ha quedat curt. Que bé l'ha tancat, ara. Que bé, Tonet. Que bé l'ha tancat, que bé li ha tocat la paret. I ahir no hi havia mans. Ahir tens que jugar un poquet a cegues, no? Tens que tirar-li pensant què és el que ha de fer. Però quan toca paret, és un misteri. Venia forta, Freddy, però no tant com les anteriors, però el que sempre diem, que ben col·locada als peus. Multiplica la dificultat. I Josep, que l'esperava una miqueta arrimat, quan es dona compte ja la té damunt i no té temps de reaccionar. 30 net, estem en el tercer parcial de la partida. Allargant-se molt, els 15. La lluita entre els dos trios que busquen la final d'esta edició número 26 de la Lliga Bankia de Raspall, dos més. En té la d'escala i corda. Uf, quina treta, eh? La treta al rebot ahir, que segur. Moltó sempre en el rebot. Aguanta Tonet, es descarrega Moltó i la pot llevar al mitjer blau. Ahir aguanta Josep, deixa-la tancant-se ràpid. Tonet quart, una més. Sí, és que et vol soltar tant, que apenas té temps d'armar el braç, Tonet, eh? Massa gana. Ui, ara... Ui, deixi la protecció. A Raí se li ha escapat la pilota. No, s'ha escapat la protecció. S'ha escapat la protecció, sí. Sembla que hi ha un Vidal cap a l'esquerra. Ahí està Tonet. Ha replegat el Vidal perquè la pilota no faci un estrany. Intentava acabar el 15 Néstor. Torna la càrrega Tonet quart. Que bé, estan d'alçada ara, Josep. Sí. Ara juga a l'aire Marraí. Altra vegada entra Néstor i Josep, que sempre la té dins la mà. El rebot, ahir es fica comodament per a jugar-la llarga. Li entra a l'aire Marraí. La pilota de l'Orja li corre la mà, però s'ha obert. Per tant, el rebot que juga ahir Julio Marraí. Pilota de Josep Rodríguez. Ara no pot entrar a l'esquerra. I el 15 ha costat el remà per els blaus. Valnet. Està costant-los, però estan pegant... Estan pegant caig sempre l'equip blau, sobretot la banda del blau.
I bueno, pues al final ha caigut, ha tancat molt bé ara la pilota i l'ha llevat molt bé a Josep, i ahir, encara que anava a l'esquerre i s'ha picat en l'esquerre molt tou, però anava a una esquerra alta i molt pegada a la paret. L'estadística de Marraí, dos cops guanyadors, ara de tornar a ficar-se el Didal, sí, de així volant. Aprofitaran per agafar aire, perquè després d'estos últims 15 els vindrà bé. Sí, estan sent 15 molt, molt elèctrics, molt ràpids, i bueno, no paren de pegar. I bueno, això, com estic comentant, n'hi ha molt de desgast. Més de 7 minuts ja portem d'este tercer joc. El primer s'ha anat fins als 12:37, però evidentment no ha sigut tan llarg el joc perquè la lesió de Josep ha fet que s'allargara. Està altra vegada ficant-se gel el mitger de Xeraco, que un dia Freddy va començar en la posició de rest. No és gens fàcil, Freddy, des del trinquer, jugar en diverses posicions. No és gens fàcil perquè, bueno, formes molt diferents. El màxim nivell, la treta de Marraí, l'ha aguantat el Josep, ràpid. Sí, la pilota ha jugat molt prou, correu de mà, del cap a baix, i només toca el rebot, apenas n'hi ha que molt de reboter, i no hi ha hagut manera ni de poder-la tocar. 10-5, ha estat ara molt ràpid Néstor. No li ha donat temps a Moltó a girar-se i executar el rebot. Han vist la durada del tercer joc. Maria Carmen, amb entrevistes. Estic amb Javier Nadal, amb Dorín. Ell és el secretari i gerent de la Fundació per la Pilota Valenciana. Hem comentat al principi que les taules classificatòries han estat molt ajustades enguany. Sí, la veritat és que per a ser la primera volta que ho fem d'esta manera i de més, pues, la veritat és que estem satisfets pel nivell mostrat per tots els jugadors participants en la Lliga, i perquè fins l'última jornada la veritat és que està tot en un puny. S'havien despenjat dos equips en cada modalitat, però bueno, també van tindre alguna mala sort en alguna partida perquè haurem pogut puntuar. En aquest sentit, jo crec que cal donar-la una bona als jugadors, que al final són els que ho fan a sort que estigui igualat. I, bueno, i per a l'aficionat jo crec que ha sigut espectacular, perquè les últimes jornades van ser seguides per molta gent i te preguntaven què passa, segons la classificació poden triar trinquet, no sé. Aquestes novetats, evidentment, són novetats, sí. I allò que funciona se quedarà i intentarem millorar-ho, i les coses que calga canviar, doncs les canviarem. Però tot en pro de beneficiar a l'espectador, que al final és el client, i els jugadors, que són els grans protagonistes. I també com a novetat que la partida va a 30 en semifinals de raspall. Sí, la veritat és que és una cosa que ja quan jugava jo i demés, doncs ho veia, no? Veia en l'escala i corda, o quan jugaves al carrer en el raspall i demés, que sempre s'allargava un poc més, en algun campionat, diríem, més amateur, quan jo era més jovenet, i sempre te preguntaves un poc, no?, el per què. És veritat que és molt dur, ja jugar a raspall a 25, però hem decidit allargar, fer la prova ja en semifinals, consensuant amb els jugadors per descomptat, d'anar a 30. El motiu és el mateix, perquè creiem que estan sobradament preparats físicament, creiem que a la gent se la fa disfrutar molt més a 30, aixòs jocs del final, a veure què passa, perquè avui és la primera partida, però jo crec que van estar molt igualats, perquè entrarà el factor del cansanci, la pilota se desgastarà un poc més, i bueno, i al final, si aconseguim que s'iguali la competició que és el volem, i que la gent pugui disfrutar més, doncs millor que millor. Tenim l'espectacle assegurat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Javier Nadal, secretari gerent de la Fundació. 30-15, després de l'errada de Marraí, anteriorment també en el 15 que ha rematat Marraí, però ve d'una errada de Borja, que la tenia bona per acabar el tanto del seu equip. Intenta tancar-la Josep. Fica la mà. Toni el quart. Raspa. El saque bota i fica en dificultats a Moltó. Volia buscar Palquets, ha quedat una miqueta curt. De moment, Quironi la pot llevar a Tonet. Ara a l'esquerra entra Josep, la pilota pel mig. Ara la volea, no li ha pegat bé, tot i això. Uf, ara... Tampoc raspa bé Marraí. No l'ha enganxat bé. Ara dos o tres consecutives errades, intercanviades. Mentre Toni Quart li juga a Marraí, se n'hi ha a l'escala. Sí, està parada. Pilota el 2,5, este joc amb una mica més d'imprecisions, però fins al moment estem veient
gran combat sí, des de cada 15. Està fent molt de desgast i pilotes molt ràpides, i és fàcil que al llarg de la partida pensem alguna errada, però bueno, això és per l'esforç que estan fent els jugadors. Ara espada de Molto, que tampoc ha sigut bona. Ha jugat ahir Néstor, pegada a la careta, el bo de braç de Marraí, forçat per a jugar Molto. Està rere Tonet, raspar des del 8. La pinga de paret, baixa recta. Altra vegada Molto, a punta de palquet, forçat, però la pilota ja està a l'altre costat. Va tancant-se cap a la careta, a veure com raspa Tonet. Se la deixa per al rebot, s'havia tancat a la paret. Ahí està còmode Molto, però tocar la paret s'ha complicat, igual que esta. Sí. Encara l'ha pogut tornar, era un bot de braç complicat, sobretot perquè estava lluny d'ell. Era pràcticament en bot de braç i bot i volea. La raspada per baix, pica la mà Molto, de moment que no la donen. I ahí rematen el 15. A dos. Sí. No s'encaren massa dalt tampoc. No és tan fàcil també, ha pegat el sostre, perquè la pilota en principi estan caient prou. Però, bueno, saben prou de pilotes, en pilotes... en pilotades que en principi volien ser quasi 15, no? com aquesta que anterior. Ella no la dona, però bueno, allò era... Allò estaven molt prop i era molt difícil poder-la tornar. Parlava Javier Nadal de les novetats del campionat en quant a la puntuació, 2 punts per a guanyador, 1 per a qui arriba a 20. També en quant als trinquets, ha jugat en 15 trinquets. Ara, el que són les semifinals, podríem dir que en els 4 que més es juga, no?, a la modalitat del raspall. Una novetat important, pràcticament totes les partides, a excepció d'una en l'escala de corda i una en el raspall, s'han fet en cap de setmana. Sí, sí, no, la veritat que jo penso que en general ha sigut un gran encert este campionat, eh? Jo penso que les novetats que han hagut i els canvis que han hagut, penso que són molt positius i, bueno, així la gent està valorant-ho, no?, i va acudint més als trinquers, no? Juga de bo de braç Molto, encarant-se al Pobet, ahir s'ha avançat bé Marraí, i quina jugada de palma fortíssima ha fet. Que bé l'ha llegit de Marraí ara. Sí, sí, molt bé, i l'Orja ve l'evitat que la parat molt, la tenia damunt, eh? Perquè hem vist com Molto s'encarava cara al Pouet i ell s'ha avançat per a evitar que aquesta pilota poguera anar al rebot, perquè sap que si arriba ahir és molt complicat. Continuem donant de 5 a l'escala. Des del 2, la raspada de Molto. Que raspada, això que fa Molto, cara baix, sense alçar-la, una velocitat bàrbara, tocada de paret. Increïble, increïble. Val, i 30 un altre d'escols que quan es veiem semblen molt més fàcils dels que realment són. Primera, perquè la pilota no s'alça, com dius. Va llisa, rasa, però... Sí, sí. Però fortíssima, fortíssima. Ha estat molt, molt ràpid ahir, eh? La dreta, la pilota que... Sí. Li venia bona a Tonet, perquè no anava massa forta. En aquest cas, no li ha pegat bé Molto, però se li ha escapat a l'escala, per poc, que no li pega a l'Orja. Així que està parada a la meitat de la canxa. El bon partit, el 5. Ja va Josep per a intentar igualar a 10 en el marcador de jocs. Ara sí. I remata l'Orja, que està ahí. Ja havia fet prou, eh? M'ha reït aguantant-la, però, claro, l'Orja estava pendent que li la passaren, no? I tenia el braç ja preparat, ahir vèiem la repetició. Ahir estava, pam, no n'hi ha mans ni braços per a poder passar això. 10 per 10, per tant, el Dau que mana en el joc, 5 minuts 39 segons per a este quart parcial de la partida. Ahí està Marraí, ja situat a la zona del Dau. Marraí, que sí, ha sigut molt connectat en la partida, eh? Marraí, la gent molt equilibrat, molt sencer. Hi veiem l'alcalde de Piles i el regidor d'Esports, que tampoc han volgut perdre's esta semifinal. Està jugant-se el trinquet Siscar de Piles, que porta el nom també d'un dels grans de la pilota valenciana. En Piles va haver dos grans jugadors, Siscar, i encara abans d'ell, Carlets. Estem parlant de l'espai en blanc i negre. Sí, sí.
Els que jugaven en Betis, els Vidals, eh? O més durs. I entra Marraí, bona pilota de Josep en l'esquerra, l'alça amb molta facilitat. S'ha estimat ara jugar-li de rebot i s'ha complicat la vida. Sí, pensava que podien anar dalt, dos rebots. Si li escapa a Tonet i li la deixa per a que intente Moltó i ho aconseguís canviar-la a la galeria. Sí, a Moltó si li toques els caps, si li toques el rebot, i el rebot a col, cuidao. No, perquè ahir Aymana es col·loca molt ben col·locat i li dona la intenció i el posa i veiem que fa un moviment totalment ortodoxe, perfecte. Primer 15 és tant el sumen, per primera vegada en la partida, el primer 15 és tant el rest de l'equip roig. Fins ara només n'havia fet... Ui, quina treta. Una treta tamborí directa és fortíssima. Marraí la rèplica ràpidament, també s'ha tret per a estar a 500. Estan els dos jugadors dominant des de la treta. Ahí està. Busca l'impuls del tamborí, com és habitual en tots els jugadors. I la treta directa al tamborí. Ara l'ha parat Josep. La deixa Marraí que voti perquè vagi a l'escala. Sí, la xunya molt darrere. No, ja ha fet prou aguantant-la, per aguantar-li la primera pilota. La clau està normalment aguantar la primera pilota, no? I més aguantant-la, i ara que tinga que jugar-la del 10 i mig aproximadament, doncs ja ha fet prou, Josep. Raspa, Marraí. Tonet no arriba, aquesta pilota no s'ha obert tant com ell esperava. A l'aire Josep, semi-errada, però tancant-se avança Marraí. Ara contra la careta, Moltó, busca altura per allevar-li la punteria mitjana. A l'aire Marraí, a veure... Ara bo de braç, ja anava en efecte. S'havia quedat ahir. Arriba tard. La raspa Moltó. Ara sí. I a la mínima, Freddy. Sí. Moltó acaba el 15. Sí, és pilotada de campió. Un campió que és, no? Campió que és individual. Li ha llevat a un home el coixiner que tenia en la mà, que estava protegint-se i la pilotada era tan forta que li ha caigut. I això que està el vidre en el palquet... però entra bombejadet a dins. 15 per 30 per a Rojos. Com diem, fins a este joc només havien fet un 15 en els dos anteriors, estant al res. Ara ja en porten dos. Aguanta bé Moltó. Tonet, Lorja, raspa Marraí, el bo de braç de Moltó. Ahí està Tonet quart. Ui, està entrant bé. La raspa de Moltó, que només la té, se la troba molt fàcil per enviar-lo a l'altre costat. Josep, Tonet quart. Ahir no arriba i amb bon criteri la deixa passar perquè tampoc venia massa forta. La pilotada de Néstor girant-la ràpid ahir, molt ràpid. Molt tot perquè venia potència. I tancant-la. El rebot, ahir està. Torna a girar, l'ha llegit. Fantàstic, fantàstic. Molt tot amb aquest colp. Un rebot molt ràpid, ha girat molt bé, ha rodat perfectament, ha llegit molt bé la pilota i sense agafar molta altura la pilota en el sostre l'acaba aquí. Una pilotada de 10 per a Moltó. Atenció, perquè estem en 15 i val. Ahí veiem que bé es gira. Sí. L'estètica del rebot, el ball en la pilota per a estar amb ella i aprofitar la inèrcia de la força que el dona la paret. Sí. Estadística, crec que és prou aclaridora. 5 cols guanyadors. Cap errada no forçada. Dos pilotes per a trencar el dau. Fins ara estàvem donant de... de 5. Sí, estan ficant els posadors en problemes, eh? En tensió, a veurem, Marraí. Ahí raspa, aguanta Tonet quart. Josep, picant la muralla careta per allevar-la al seu homònim. Es gira Moltó, altra vegada Moltó, que en una posició no tan còmoda està buscant passar-la de banda a banda. Pilotada de Bodebras, aixa que va el rebot a col, i s'ha tancat cap a l'esquerra, Marraí, ho ha gestionat bé el jugador de Vilanova de Castelló. Eixa, tenia un punt massa fort, ha anat al palquet, amb la parada, com si fos ara un porter, ha ficat simplement la mà a l'Orja, i ha fet molta feina. Ara la juga cap a l'altre costat, Tonet es descarrega en l'esquerra, Josep, torna Tonet,
Josep, li ve damunt. Que bé, la treta. Passant verdaders missils, eh? Aquí Tonet Quart estava descarregant-se en gana. Ara s'ha quedat Marraí al centre de l'atac. Se n'ha passat de força, la té molt tot, veure molt tot, però no. I s'ha quedat amunt del cos, el mot de braç de Marraí, Lorja. Marraí, que s'ha quedat a la zona de Tichers. Vota Josep. I ahir es queda Marraí, eh? No torna arrere. No. I la de Marraí raspa. De moment, Tonet Quart, que es queda a la part de darrere. Ahir juga a l'aire. Tonet Quart, pilota que va al cap, li pega el tamborí. El 15, quan pareixia que estaven disvenuts. Sí, sí, quan li salva la pilota i la salva Moltó i la salva Marraí, ahir Tonet Quart trau una volea de la Gursaca i de l'1 aproximadament la tira el tamborí directament. Perfecte. Ahir veiem, ahir veiem, ahir darrere ja... Li pega el llança al terra Marraí i directe al tamborí. Confiava molt en que no anara, però ahir més o menys moltes vegades ho penses, t'arrisques si la deixes. El dubte, deus de tirar-la. A l'aire. Anava molt alta, també. Sí, anava alta, però bueno, hi podia haver... Però, claro, si la pilota li toca el rebot o rebot a colp, ahir molt o domina moltíssim. 30 i val, salven de moment la primera pilota. Estant al dau per a perdre'l. L'equip de Vilanova de Castelló, ja recuperant posició a la canxa els jugadors. Julio Marraí preparat per a traure un canvi a les travesses. Ràpid ara Néstor i ràpid Josep. La raspa a Moltó, intentant llevar-la a Tonet. Tonet que la vol tancar. Josep ahir en la calma suficient per entregar-lo quan toca. En l'esquerra, raspa Tonet, i entra a l'aire amb força. Moltó li botava els peus a Marraí. El 15 i el joc, per tant, 15 per 10, trenquen el dau. Els rojos, i evidentment les travesses Freddy han canviat. Ara estan donant a rojos qui vol blaus, perquè el marcador ha pegat la volta. Ara estan... Està assenyalant... Sí, la dona. No sé exactament si... Sembla que alguna cosa ha passat. O no la donen. No la donen. I la pilota està al 2,5, increïble, increïble. Sí, perquè Marraí l'ha jugat... M'ha tornat, l'havien donat perdonat, valga la redundància. Però no, així ara no es dona massa. No donen. Es nota que són semifinals. Pilotada fortíssima. Ara sí, remata el 15 Lorja. Moltes vegades també aquestes pilotes que estan tan prop per seguretat dels mateixos jugadors, però bé, ara va tot, estem en semifinals, els equips estan lluitant durant mesos aquesta competició i ara no volen donar res. Podria vindre alguna errada increïble o podria passar qualsevol cosa. Encarar-se dalt i caure, des d'ahir molt difícil. Al final 15 per 10, passa el dau, hi veuen el temps, 7-9, 5-39 al joc anterior, 8-0-8, llevat del segon, que ha estat 4-33, la resta, jocs molt disputats. I s'ha girat ara el marcador. Veurem com responen des del rest els blaus. Els blaus, que estan del rest fins ara, han aconseguit fer 4-15, dos en cada joc. Sí. Bueno, és que ara cada joc val moltíssim, moltíssim, perquè és partida d'anar i tornar, eh? Com diem, l'empat a jocs en la partida d'anada i tornada entre els dos equips, és a dir, repetint-se el mateix marcador, guanyant una vegada cada equip, òbviament, es faria en eixa segona partida una minipartida de dos jocs, novetat d'enguany, amb una reballada inclosa, i el que fera dos jocs guanyaria. La raspada a punt d'entrar en el palquet, el rebot de Moltó, que ve en compte el bracet de solt, que faltava ara Trinquet. Moltó està ara... en el millor moment de la partida i, bueno, i de veritat ha estat molt segur, el veiem molt segur. Ahí està el nou. Julio Marraí preparat per a fer aquesta caiguda d'escala. Sols de tot el braç, a l'aire Moltó. Tonet. És fortíssim, molt bé, però té tranquil·litat. Moltó volea. Ara la baixa. Pilotada cap a la careta. Li pega com ha pogut Josep, però anar cap a la careta era molt bona. Ara pel mig, Tonet descarrega, aguanta Lorja. No només aguanta, sinó que és capaç de llevar-la a Tonet Quart, Marraí. I si són perillosos, quan no arribes a jugar a l'aire, ho ha resolt bé. Sí, molta tranquil·litat.
encara que anava més al creixent d'encara. Ara Borja, que li pegava cap i tot i s'ha quedat enganxada pràcticament als peus. A punt d'entrar al palquet, no ho ha aconseguit. Ara avança Néstor, descarregant-se. L'aguanta molt tot, la lleva a la segona. La raspada de Tonet Quart entra com una exhalació. Dins de la galeria, tocant el sostre, el 15 al remat per a l'equip blau. 15 molt treballat. Sí, està pilotejant molt sobre estar els jugadors. Ahí està la repetició. Li pega el sostre i baixa recte, sí. I es queda dalt del balcó. Bueno, saben, l'equip blau té claríssim que té que trencar el xoc del rest. O sigui, van a per totes també. 15 net. El parcial de l'equip roig de dos jocs seguits que ha fet que estiga 15 per 10 i amb la treta en la mà. Josep, la raspada de Marraí. Ara semblava que l'havia passat a Tonet, l'havia pogut tocar, però no. El 15 per a Rojos a 500. Sentíem el públic un poc de guirigall per si havia tocat Tonet Quart, però este és un joc d'esportistes i sempre jugadors, quan algú l'ha tocat, alcen la mà per a indicar-ho ells mateixa. I veiem la repetició del remat del 15 de Paco Lorja. Seguixen en l'escala, donant de 5 a la treta. Moltó, Tonet. S'ha pilot que ha estat per la careta. I el 15. Ha tingut sort ara, Tonet. Però la sort, Freddy, quan dius tu la busques parant la pilota de la treta. Sí, en la treta i solta el braç, Està jugant també, Tonet. I és normal, és el que deu de fer, no? Tenen que trencar el xoc del rest, que no és la inèrcia de la partida, i el tenen que fer anant-te per totes, no? Fent-te 15 blaus, juga Josep. Marraí ahir fent-te aquest col de molí, de palma, per superar a punter i mitja raspa Josep. Tonet Quart, Josep. Tonet Quart de volea. Se pilota, així que puja l'escala. Això sí que es veia clarament que anava a dalt. Però bé, encara que vaig a dalt, la pilota està molt darrere i era que molt tot, una raspada impressionant, però n'hi ha molts metres per davant. La raspada de Moltó, la pica sobre el 4. Ahí està Néstor per tornar-la. Raspant. I entra per davant Marraí. Marraí, a diferència de Moltó, s'estima més jugar-la per davant. Ara té un bon rebot. Llançada. S'ha descarregat amb molta força, però... Sí, però no en col·locació. No tira a trencar-la, però, clar, un tens que acompanyar-la i buscar més la part del palquet, no? Ha vingut recte i si ve l'entret en canxa, ahir sí està ben situat, que ho estava molt col·li d'un desavantatge ahir, perquè ve a col. Josep, la baixa. Tonet Quart en l'esquerra, ara Josep l'alça per llevar-la al mitjer de l'equip blau. Eixa pilota puja, està parada a la línia del 3, un pam abans. De manera és així, des del rest deuen de jugar-se-la, tenen que intentar finiquitar el 15 conforme siga per la manera de trencar la inèrcia en dos restos que tenen molt de traure, un traure molt potent. Va fer molt toc, finalment se pot a la línia del 2. Josep, Tonet Quart, rapidíssim. L'ha rotat ahir. Ara tot se li ha anat a l'escala, sí, ara sí que és perillosa, perquè ara sí que s'ha anat fora al 5 i mig, i ahir Tonet, que juga amb molta intenció. El que passa és que ahir, en un altre trinquet, podia encarar-se dalt i la pilota es queda. Si s'encara dalt, pot caure amb molta facilitat. Jo penso que optarà per buscar la raspada a baix, tocar paret. Agafa moltíssima carrerilla. Bé. Sí, toca paret. Tu a baix, com estan la majoria, bé. Sí, molt bé. Sí. Vam tornar-la. Ara Marraí, que raspa. Ara sí que s'encara dalt. S'encara dalt i es queda dalt. 15 per val. Ara són dos pilotes per a l'equip blau per a trencar i, per tant, igualar a 15.
Ara sí, tenint en compte que la part de la galeria on ha pujat hi ha menys espectadors, o bé si raspes de llum, que va perdent força, o si estàs més prop, com a molt tocar muralla i veure si cau més esmortida. Però sí, clar, és fàcil la teoria. Altres vegades també jugant per baix, si la raspes amb força des d'ahir, tens moltes probabilitats de fer el 15. Sí. Parada al 4. Estava reir, altra vegada semblava d'aigua o arreglant-se la mà. Sí, jo crec que en les protecció. Sí, està ben ahir. Aguant, Josep. Espera'm a reir, allà va Josep. La pica de muralla per encontrar-li. Sí. I ahí està rematant l'Orja. 30 i val. La picada, Josep. Sí, no se l'esperaven, eh? I la picada molt de paret, buscant la careta, i ahir ha trobat la careta i ha tocat paret primer careta abans de jugar-la el jugador, i ahir... Perquè tot i que Tonet Quart s'avançava, no?, en aquestes pilotes que m'ho tenia d'intuïció, no ha tingut prou, perquè l'ha colpejat prou abans en la paret. Ahí està l'Orja, i igualen a dos. Sí. Remonten aixòs dos 15s que tenien en contra, se li escapa ràpidament l'avantatge a l'equip blau per igualar a 15. Estem a 2. Aquesta la repetició. Sí, jugant molt prop. Ràpid l'Orja, sense deixar opció. A l'equip blau. Dos oportunitats d'or per tornar a posar la igualada i passar a la banda del blau amb la pilota en la mà amb Marraí. Apreta molt tot, pilota llarguíssima, va al rebot a colp, es gira Marraí. Bo de braç de Moltó, volea, Tonet Quart, altra vegada bo de braç de Moltó, ara de Palma, ara de Bragueta, i ara de volea, que juga Néstor. Ràpid ell, Josep, la defensava una pilota que s'hi passava, era 15. Bo de braç de Tonet Quart, bé, altra vegada Josep. La raspada de Tonet, i aixa sí que va al palquet. Ara sí. Tercer avantatge del joc per als blaus, que volen igualar a 15. Sí. Ahí està. Ahí sí, ahí l'alça i és el moment. 9 minuts ja portem d'este joc. Bot i volea de Marraí. De tancatge per la careta. Bona raspada de Moltó. Ràpid, l'Orja, pilota al tamborí, i ara ha fet tres d'estes, l'Orja. Sí, està ràpid, està en la jugada, està pendent. Està pendent, i ahir, clar, quan acaba de jugar Marraí, si la torna a 5 o 6 metres, no té temps de reacció. Aquesta pilota, clar, que Marraí va per ella, perquè si bota on anava es complica, arriba molt just. Molt avançat, també. I està esperant-la al lloc adequat. L'Orja, en el braç preparat, i immediatament remat i el palquet, el tamborí. Ja saben que poden enviar-nos els seus comentaris amb l'etiqueta pilota a punt, com ha fet, per exemple, Jordiet, que ens pregunta, Freddy, com anirà el sistema de puntuació per al rànquing individual. Gràcies per la retransmissió. I un encert total, les Illes Bànquies noves, o també Ricardet. Ara el 15 per a Rojos, que situen el Val. Tres pilotes que se li ha escapat a l'equip blau per igualar. Veurem si després us recorden d'elles. Estàvem parlant del Twitter de Ricardet Genovès. Pilota a punt que ara en partida estem veient, Txè. Molt bé jugar tots. Sí, sí, està fent una molt bona partida. I Malars de Piloto, que fa una captura de pantalla. Imaginem que és la seva televisió. Mare meu, com anava creixent la pilota. Ara dime molt tot, quina treta, a mitja altura. I, bueno, se l'ha jugat ara Tonet en l'esquerra per dalt, perquè sap que si la deixa passar, la pilota haguera sigut 15 de pacte. I veiem, moviment perfecte, la pilota va pujant, eh? Va llisa, però clar, a veure qui posa la mà ahir. I tancada. Parcial, Freddy, de 3 jocs per cap. Això significa que l'equip roig es posa 20 per 10. A enganxar, com dient, Dau, rest, Dau.
Ahí está la durada de este últim joc. I això fa que s'encaren cap a la victòria en esta semifinal. Ahí está el somriure de Waldo Vila, el gran campió d'Oliva, que per cert està jugant en estos tornejos d'aficionats i que nosaltres es guanya també. És lo d'ell, no? Lo d'ell és guanyar on estiga, no? És una oportunitat per als més joves que no l'havien vist jugar. Ara tenim l'oportunitat de veure de nou a Waldo. El problema de Waldo és jugar contra ell. Sempre s'ha hagut el problema dels que juguen contra ell. Està enganxat a ser campió. Aquestes coses, eh? Ho parlàvem amb ell també quan li vam fer l'entrevista, una entrevista que Maricarmen recordarà que es va emocionar una mica, nosaltres també, perquè va veure la imatge de l'última partida oficial que havia jugat, encara no les havia vistes, i li plantejàvem això, que guanyes 10 individuals i pot arribar a semblar a la gent, a l'aficionat, l'aficionat ho sap, però de vegades semblar que és fàcil i res més lluny de la realitat, no? Ara continua somiant en que juga a pilota, de manera professional, diu que somia. Això no sé jo si li passarà a Freddy també. Freddy, tu... Sí, ja té alguna partida per ahir. Cada vegada menys, no? Però sí que és de veres que alguna partida encara té bé al cap. T'has escloixit, després d'una partida que ensomis una partida dura, t'has escloixit, no? Sí, també és mort. 15 net blaus. Josep ahir volia ficar la mà en la pilota anterior. No arribava la raspada de Moltó. Això sí que així té escopida. I ahir l'espera Marraí, però no s'ha descarregat bé. No s'acaba de col·locar bé el Betes. Des del terra, en l'esquerra, Moltó, altra vegada, que la vol llevar i ho aconseguix. Marraí li entra a l'aire, com sentim, li diria el seu company Marraí, també de molt de braç. La pilota de Lorca. No ho deixem d'esta posició, però sí, està parada. Pilota parada, estava fugint d'ella ahir, Cueter segon, i jugarà a l'aire en l'esquerra, i veiem com l'està provant-la, Julio Marraí. Esquerra per dalt. Esquerra per dalt. No la lleva, Josep. I per tant, Josep, se volia defectuosa perquè estava forçat. De Marraí, la raspada, se li entorna a anar, hi havia caigut unes ulleres d'un espectador. Si us arriba a trepitjar, les fa noves. Doncs ara torna una altra oportunitat, el mateix joc, aproximadament, de que llevar-la, sobretot, exacte, Josep. I farà aquest colt, també, esforçant-se-la. Esquerra per dalt, un bon esquerra per dalt. Moviment ahir... És fàcil, el moviment d'Amarraí. Pràcticament sense espai, ha hagut de fer aquest rebot molt tot, però Néstor s'ha precipitat i això li dona l'oportunitat de molt tot. La raspa llarguíssima i torna a baixar. Ahí està, fins al 2,5. Sembla descarregar-se Marraí. La feina era de Josep, però que bé l'aguanta Josep, que té, podríem dir, aquesta capacitat d'aguantar pilotades molt fortes com si no passarà res. Ai, s'ha enganyat. Se la deixa Néstor. Sí, una errada que no era massa complicada. L'ha pillat, jo penso, fora del lloc de la pilota. Jo penso que no tenia que haver-la tirat ara. Néstor s'ha enganyat. Igual en aquesta que en l'anterior potser les ganes d'entrar en joc, perquè tampoc l'anterior venia fluixa i li jugues a més la careta i la deixes bona perquè acabi el 15. Per a mi és el trinquet, anava. Jo penso que s'ha enganyat. No l'acaba perquè torna a baixar. És una pilota que, si l'ha de deixar passar, va morta per a mi del trinquet. Sí, no tenia massa complicació. Ell vol també descarregar els companys, però, en fi... És complicat saber quan... Has de saber quan ve la teva i quan no, però estàs clar. Estem parlant de velocitat, de rapidesa, que està la pilota molt prop de tu. Decisions que es prenen en... La treta llarguíssima de Marraí buscant cos en el rebot. Ahí està el col de palma de Julio Marraí. Entra Alfonso Moltó. Es tanca, s'ha tancat i s'ha complicat entre mà i paret. 30 i 15. I l'alarma està ja engegada per a l'equip blau. Està un Moltó, estem sent un Moltó que, bueno, el primer xoc s'estava un poc agafant el seu punt i ara està, jo penso que està arrossant la perfecció. I un Moltó que sempre parlem, Freddy, que és un jugador, com sol dir, dièsel, però avui no, avui ha començat des de la primera treta, estava posant-ho al màxim i l'hem vist molt, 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 molt ficat des del principi. Sí, sí, però ara inclús ara... I ho baixa, sí. Ara ja no se poden enganyar lo més mínim. Tots els companys saben que Moltó físicament és una màquina.
també perquè, evidentment, com tots, entrena moltíssim, però té una capacitat física portentosa i que aguanta moltíssim. Van canviar la pilota. Buscant coses ahir. Marraí, ara la raspada de Donet. Els blaus que no estan trobant la manera de fer els 15. Altra vegada la pilota que baixa. Que és tercera vegada consecutiva que li ha baixat a Molto. L'aguanta Lorja. Donet. Josep. Donet que torna. Ara volia ficar-la a la part de la muralla. Ha jugat bé en l'esquerra. Ara el pilotari de Xeraco. Una vegada més en l'esquerra. Ahí està el de Genovés descarregant-se. Aguanta Molto. Torna Donet quart. Volia girar la careta. Sí. L'ha enganxada. Ai, no la raspa bé. I Molto que insisteix en fer-la llarga. Sí. Ara sí que troba la porta d'accés a la canxa i estem valí 15. Sí, estem fent una llavor. Josep que està, no està fent pilotades de 15, però està aguantant tot, està fent tot bo. Les embestides que tenen, que bueno, estem parlant d'un equip blau que tenen molta pilotada. Tonet té una pilotada molt violenta i Marraí també. Estan aguantant-la i ahí després entra Molto en una solvència increïble i bueno, acabant el 15 com podem veure. 6 cops guanyadors. Tretes directes, és a dir, Molto està sumant moltíssim per al seu equip. És un jugador, evidentment, de sumar 15, però no, en un trio sempre sumes menys i està sumant de moltíssims. Sí, és com l'ha parat ara i és increïble. La feina que està desdient. Sí. Ara a la dreta. Sí, aguantant-la. I això fa també que li s'afaja de nit. Sí, exacte. Tant a Tonet quart com a Néstor. Van passada. A l'esquerra i de Manró, ara raspant, una i una altra. Li entra Tonet quart, torna a insistir Josep, que va prendre el control, entra Lorja per a canviar la velocitat. La pilota que anava cara al palquet està jugant ara a la perfecció l'equip roig. Era no tocar, jo, si no recordo, crec que no l'ha arribat a tocar ni Molto la pilota, eh? Aguantant-la, és quan s'han enganyat un poquet, ara ha sigut Lorja, ha acabat el 15. 5-49, 25 per 10, parcial de 4 jocs per cap. I aquesta partida, per si s'incorpora algun aficionat de normal al raspall i veu que estan 25 per 10 i no s'ha acabat, és perquè enguany, com a novetat, les semifinals de raspall de la Lliga Bankia van a 30. Partida d'anada i tornada, i després la final també, però la partida serà només a... la final serà només una partida. 4 parcials, 25 per 10, bon avantatge per a l'equip roig, que no eixia com a favorit en les travesses a l'inici. I ens pregunten, Freddy, Jarita 3, a través de Twitter, si el diumenge farem en directe la partida de Sueca de Puigol i Pere Roc segon. Sí, pues sí. Pues tenim bones notícies. Sí, les farem també. Hi ha partida d'escala i corda i partida de raspall cada setmana de semifinals i la que s'ha triat ha sigut la de Sueca. Farem la de Sueca a les 11:30. Com diem, els trios de Puigol segon, Raül i Bueno per València, Pere Roc, Santi Montrabal per Benidorm, això serà en escala i corda, això serà el diumenge. L'esquerra, ara juga de bot de braç Josep, apretant, vol acabar la partida i esta... este primer colp de semifinals. Ara s'ha enfadat ahir Tonet quart. Sí. Crec que no estan aixint les coses, no, ha començat molt bé. No. Sí, soltant el braç i està aixint, la pilota va aixint l'os, però l'estratègia de l'equip roig és diferent. Estan jugant amb molta tranquil·litat, estan passant tot i ve el desespero de dos, sobretot dos pegadors, dos grans pegadors que són Marraí i Estonet, no? Bueno, i estem parlant de que si fes el xoc l'equip roig, la partida acabaria en un 30 a 10 i en la partida tornada hi hauria molta diferència, eh? Molta diferència. Recordem que qui més jocs fa s'emporta la victòria, ara li pega a Tonet quart, Marraí, quan les coses sí, venen... van contra, van en contra. 30 net. Es perd la confiança, es perd la manera de fer els 15. I l'equip roig en molta tranquil·litat, va ser molt dur. Ha sigut clau, Freddy, ser 20 per 10, 3 pilotes de val i no aprofitar-ne cap per a fer el 20 per 15. Sí. Per a fer el que hauria sigut el 15 per 15 i hem passat al... el 20 per 10, no? Com canvia tot. Ara el val net, la treta directa de Molto, la partida que camí de ser sentenciada. Val net i l'obatre. La treta ara per dalt. El que està clar és que els blaus es interessa lluitar fins al final. Un joc pot ser la diferència entre tindre més opcions d'estar en la final o no. De Bragueta, Bonet, Bonet a l'aire descarregant-se. Sí, aguanta Josep.
la raspada de Tonet, toca sostre, a veure si bota. No, és a dir... I... calmada, esmortida, la pilota a punt de pegar-li al tamborí. No l'ha tocat. Ahí està, no l'ha tocat, el 15 i el joc. 30-10. Victòria clara de l'equip roig, que li permet anar a eixa partida de tornada, que també els oferirem en directe la setmana que ve, el diumenge, des del Trinquer, deixarà a les 11:30 del matí, amb un coixí prou important, Freddy. Pues sí, la veritat que és una gran avantatge, 30-10. I, bueno, eixir en aquest hàndicap d'eixida, pense que, bueno, van a tindre molta pressió l'equip blau. Però, de tota manera, bueno, no està, la partida està per fer-se i pot passar qualsevol cosa. Ja estem parlant de que és un equip que han arribat a semifinals amb molta solvència també, anant de menys a més, i que, bueno, que pot passar qualsevol cosa. Ahí està l'últim 15 que ha vingut després de que Marraí no li pegara, ja estava descentrat ja totalment l'equip blau. Recorden que demà també comença l'altra semifinal, la que enfronta l'equip de l'Ajuntament de Genovés contra l'Ajuntament d'Oliva. Serà en el Trinquer de la Llosa de Ranes a les 6:30 de la vesprada. S'enfrontaran Genovés, Sergio i Ricardet, que van acabar primers en la Lliga regular contra Montaner, Brisca i Gabe. Mari Carmen Montes, que ja està amb protagonistes, en este cap en Josep. En Josep, en primer lloc, com estàs? Ara bé, ara... quan em tranquil·litzi un poc i entre dins del vestuari, això ho veurem, però ara de moment de la pilota estic bé, estic prou bé. Molt bé, bueno. Després ja a nivell esportiu, com analitzaries la partida d'avui? Pues no hem començat massa bé, perquè la pilota que m'ha pegat era el segon 15, crec que era, o en el primer 15. Clar, això ja jo pensava que no podria seguir jugant, perquè no parava d'eixir-me sang també. Després sí que podia continuar jugant, i clar, al començar també, a la part del resto, en el trinquet este també me cauen moltes i fa això. I el fet això fa que sigui molt complicat de fer un joc des del rest. Hem aconseguit fer, crec que, dos jocs del resto, hem mantingut el dau, que era el més important, i al final, doncs mira, 30-10, que està bé. Un ampli marcador, una àmplia diferència al marcador que també vos dona una relativa comoditat per a la segona partida, no? Per a la tornada. Comoditat tampoc, perquè en la lliga regular sí que crec que ens van relajar un poc en unes quantes partides i van perdre. I una d'elles crec que era contra l'equip de Marraí, Tonet i Néstor. Entonces, de comoditat, res. Anar allí i a fer els tres jocs el més possible. I, per últim, aquesta novetat al marcador, que ara es juga a 30, què opines d'aquesta novetat? Per mi millor, perquè jo tinc una classe de jugar que em costa molt entrar dins de la partida. Llavors, quan més llarga es fa la partida, pel meu joc crec que em ve millor. I pel meu equip, pel Alfonso, també li ve molt millor jugar a 30, perquè a ell també li costa molt. Clar, jugar en joc més, per ell sí que el beneficia molt. La pròxima partida a Xeraco, a casa. Sí, bueno... allí crec que hem jugat dos partides de la lliga regular, una la vam guanyar i una la vam perdre, però sí, juguem en casa i crec que la gent del poble també vindrà a veure'm, m'animarà en tot el que sigui, o això és per almenys el que jo espero, i a veure si podem guanyar i estar a la final. Moltíssimes gràcies i a recuperar-se pronte. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies, Josep. Precisament l'equip de Moltó va perdre en Xeraco contra el de Marraí, 10-25. Ostres. En la jornada número 8 de la fase regular, estava recordant, no sabia ben bé quina partida havien perdut, però van perdre contra el trio de Marraí 25-10, justament el resultat que hi ha hagut avui. En la jornada número 3, podríem dir en la partida d'anada, va ser l'equip de Moltó qui guanyava 25-20. Per tant, tot i que l'avantatge, com diem, és molt bo per a ells, no vol dir això que estiga ni molt menys ja decidida esta semifinal, més bé tot el contrari. El que està clar és que han fet un pas de gegant i és important de cara a eixa final. Mari Carmen Montes, que ja està amb un altre integrant de l'equip guanyador. Ara amb Lorja. Lorja, després d'aquest gran esglai que hem tingut al principi de la partida, com analitzaries tu tota la resta? Pues bueno, jo la veritat que al principi m'ha assustat un poc, no? Perquè... poques vegades de la meva vida he vist una pilota tan forta i menys una partida com aquesta, no? I, bueno, penso que si haguera acabat hauria sigut una llàstima, però, per sort, el meu company Josep s'ha ficat a jugar i, bueno, al principi me veia la partida un poquet pesaeta, perquè m'ha reït traguent i tal, però, bueno, m'han fet l'ànimo, han jugat, baix el meu punt de vista, tots prou, tots, inclús els nostres contrincants, i, bueno, per sort han guanyat.
Teniu un gran avantatge, però ja ens ha dit Josep que no es pot confiar, que heu d'eixir a per totes el pròxim dia. Bueno, està clar que 30-10, bueno, fent 15 ja passem, no? Però bueno, jo crec que sí, mentalitzats, i quan tantes tinguem la final clara, millor. La pròxima canxa serà a Xeraco, millor, pitjor, què penses de la canxa? Bueno, a mi la canxa m'agrada, el precedent últim contra Marraín Xeraco mos guanyarem 25-10. Això què vol dir? Que tenim que jugar a guanyar des del principi i bueno, a vos sempre jugarem la final. Molt bé, moltíssimes gràcies i sort. A tu. L'Orjasi que ho tenia en el cap, aquest precedent que estàvem anomenant. Anem a veure els números de la partida, sempre ens desxifren algunes de les coses que han passat. Direm Escorts guanyadors de Vilanova de Castelló, 16, errades no forçades, 4. Tretes directes, una, Marraí, que ha començat, com és habitual en ell, marcant molt amb el Dau. De fet, ell ha triat estar al Dau, però després no ha trobat aquests 15 que necessitava, evidentment, avui el seu equip. Més Escorts guanyadors per a Barxeta. Errades no forçades, com dius tu, Freddy, apenes si comptabilitzem en la partida. I tretes directes, en aquest cas moltos que n'ha trobat, més està la comparativa entre els dos equips. Freddy, quina valoració fas lloc per lloc, com solen fer habitual, començant per els restos, per Moltó, aquí veiem ara en imatge, i per Marraí? Bueno, jo he vist un Moltó perquè al principi pues, així molt connectat, però bueno, si així connectat, de mitjan partida per avant, s'ha superat encara i era un jugador per a mi que és el millor, i ho ha demostrat avui, no? El moment clau ha fet el 15, el moment clau ha despejat i el moment clau bueno, ha marcat la diferència. Un Marraí que has començat també molt bé, menys que l'ha vist, li eixia molt la pilota, a millor no ha jugat amb tanta intenció com ho ha fet Moltó, però sí que de mitjan partida per avant, aquests sos claus que han parlat de tindre un Bali 15 que és el Sanat i tal, i penso que això ha sigut, psicològicament això fa molt de mal i fa bueno, que perdis un poquet ixe temple, ixe saber estar, ixe punt d'equilibri que te fa que erres pilotes després no massa forçades. En la part de mitgers, Toné Quart i Josep. Bueno, són xocs totalment diferents. Un Toné Quart que no feia més que descarregar-se en la pilota, amb molta força sí, pot ser que li falti alguna cosa de col·locació en aquest moment de buscar més coses. I després hem vist un xugar totalment de Josep, totalment tranquil, aguantant-la, buscant pues, no posar-se-ho fàcil, però una pilota no massa forta i aguantar-la. I jo crec que ha anat a més, no? Jo penso que anava a més. Mari Carmen Montes, que està molt top. Ara sí, amb Alfonso Moltó. En primer lloc, enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Com analitzes tu la partida? La partida, el marcador no reflecta el que hem jugat, una partida complicada, no? Si comencen ells al Dau, tenim el hàndicap en aquest trinquet i és un trinquet d'Auero. De trencar un joc del resto i passar al Dau ja amb més tranquil·litat. I quan aconseguim això en el lloc i ens anem 15 per 10 davant, ja juguem més tranquil i sí que la partida la de desenvolupem millor, no? Per part de nosaltres més tranquils i pot ser això marca la diferència. Coneixeu perfectament els rivals en la Lliga, les prepareu d'alguna manera especial cada partida o seguiu sempre en la vostra rutina? No, les semifinals, com tots sabem, ja és una cosa més especial, no? ja està en altra manera psicològicament pensant, no és una partida de la Lliga regular. I clar, aquestes partides les prepares perquè saps que són partides de tensió i el que més temple en els moments claus, pues, al final acaba duent-se la victòria. I ara com encareu la següent partida? La següent partida, això, ara no tinguem la tranquil·litat, hem guanyat la primera, però tampoc té res a veure, no? El diumenge que ve és una altra història, una nova partida, un nou trinquet. I clar, ara aquesta setmana a tocar el trinquet de Xeraco, a preparar la partida, ja el dic, en tranquil·litat i en la tensió que duna final, pues, això, quan més tranquil millor, i a fer el que hem fet avui. Perfecte, moltíssimes gràcies, Alfonso, i sort per al que ha de vindre. Moltes gràcies a vosaltres. Mari Carmen Montes, gràcies, com sempre, pel teu excel·lent treball. Ens veiem el diumenge en Sueca. Ahí estarem. Freddy, ja hem vist molt tot, estàvem comentat que ha estat enorme, no? Ens quedava només parlar de Lorja i Néstor de manera molt breu. Sí, bueno, jo he vist un Lorja que estava molt al tanto, ha finiquitat molts 15 ahir davant, molt ràpid. Néstor, pues, també ha estat molt bé, però bueno, jo crec que ahir Lorja s'ha emportat un poquet del gat a l'aigua.
Ho hem vist, victòria de Barxeta, 30-10. La setmana que ve des de Xeraco veurem la partida de tornada i finalment quin dels dos equips va a aquesta final de la Lliga Bankia de Raspall. I este diumenge, com anunciaven, comencen les semifinals d'Escala i Corda. Bueno, ho faran demà en el trinquet de Pedreguer, però nosaltres farem la partida del diumenge. Puigol segon, Raúl i Bueno contra Pere Roc, Santi i Montrabal segon. Primer contra segon classificat de la Lliga regular. Una partida enorme el diumenge a partir de les 11:30 del matí. Els esperem, ja saben, en va de bo a punt. La pilota valenciana, l'espectacle en directe. Gràcies, adeu, bona vesprada.